Doncs avui ha sigut un partit molt difícil, però hem pogut treure un resultat positiu i amb això el passe a semifinals de demà. Al final aquests partits són els que ens fan créixer com a equip, a les jugadores els hi fa donar un pas endavant en tots els sentits i res, a descansar que demà tenim una gran semifinal.